El Nadal és una de les millors ocasions que els veïns de la Pobla de Vallbona tenim per a mostrar el nostre caràcter solidari. En temps de dificultats, els problemes seran més senzills si els afrontem entre tots, amb respostes que naixen de la solidaritat i de la capacitat d'afrontar les dificultats. En aquests dies ocupen un lloc especial per a mi tots aquells que en el 2012 han perdut la feina o no han aconseguit trobar un treball. Per a tots ells reafirme un missatge d'esperança i optimisme. Anem a eixir d'esta situació, perquè tenim un gran potencial, els nostres veïns i les nostres empreses. Per això, l'Ajuntament vol ser dinamitzador econòmic del municipi. Prenem la iniciativa per a impulsar el sector industrial, el sector comercial i el mercat laboral. La nostra prioritat és donar suport als veïns i a les empreses de la nostra localitat. Fruit d'aquest impuls és el conveni amb la localitat alemanya de Barleben, un acord pioner, molt important per a nosaltres, ja que compartim interessos i objectius. Esta cooperació en diversos àmbits, com el laboral, industrial o cultural, serà molt positiva per als dos municipis. Estem fent un esforç per a donar impuls econòmic i ajudar a la creació d'ocupació des del punt de vista de la innovació. Per altra banda, mantenim un model de gestió auster i compromès amb les persones, en el qual es garanteix la prestació de tots els serveis bàsics i de qualitat per als nostres veïns, amb una decidida aposta social per les persones i les famílies. La gran novetat del pressupost municipal de 2013 és l'augment d'un 45% de les partides destinades a ajudes socials. Hem creat una partida especial de 75.000 euros destinada íntegrament a ampliar unes ajudes que en total ascendeixen a vora $500.000 d'euros. Iniciatives com les ajudes a la compra de material escolar, el banc de llibres o les subvencions als xiquets d'atenció precoç són la mostra que les famílies que més es necessiten són la nostra prioritat. Per últim, si es permeten, vull donar-los un consell. Enguany, més que mai, confiem les nostres compres i regals de Nadal al comerç de la Pobla. Vos desitjo a tots un bon Nadal i feliç any nou, renovant el meu compromís de servir a tots els veïns de la Pobla de Vallbona.